¿Qué es el aula Berta? Ah, el aula oberta. ¿El qué? La puerta siempre está abierta, ¿no? Pues es un aula especial para alumnos que se estudien pues molt. Ya está. Ai, no, a mi no. A mi no. Penso que és un grup d'estudiants o bé, per una part que tenen unes notes d'expedient molt altes o que estan col·laborant o han col·laborat amb l'institut en diverses... No tengo ni idea. Jo penso que és una aula on pots fer el que vulguis. Un lloc on van les persones més qualificades i tenen les notes més altes. Yo eso no sé lo que es, yo nunca he estado ahí. No sé, on van molts estudiants que són llestos i tenen capacitats intel·lectuals superiors a la meva, per exemple, no? ¿Creus que estaràs en l'aula oberta aquest any? No, ni este ni mai. A mi me tanquen de l'aula. Aula oberta. No sé, pues alguna habitació... ¿Qué es el qué? L'aula oberta és una aula virtual on els alumnes que la composen són alumnes en un alt rendiment acadèmic. Para hacer deberes, ¿no? El aula abierta, hombre, es un punto que tiene el CLOT importantísimo para favorecer la enseñanza de calidad. Està abierta. Home, l'aula oberta és un grup d'alumnes que estan seleccionats pel seu rendiment acadèmic i personal, y es un programa muy interesante en este centro. El aula oberta es más o menos es lo que cuando se juntan todas las estrellas y componen lo que es una galaxia. Sobre todo un punto de encuentro de todos los alumnos que gracias a su esfuerzo y a su trabajo diario consiguen buenos resultados y consiguen sobre todo ser lo que nosotros llamamos la esencia del CLOT. Sin más dilación, llamo a Borja Álvarez. Això era l'únic que s'escoltava als calis boscos, densament poblats per pins mediterranis. El sol estava al punt més alt de la jornada i la calor era sufocant.